Soc Cèlia, soc la dona d'en Julián. Des de febrer som usuaris del servei SIT, on per a nosaltres és un servei fonamental. M'ha donat molta pau, m'ha donat molta simpatia i tranquil·litat i companyia, perquè me vaig trobar amb uns dies molt llargs, les forces se m'afluixaven, se'm feia molt difícil amb una responsabilitat tan gran, fins que va arribar la Rosi, que ens ve a casa una hora al dia. Per a nosaltres ha sigut fonamental, perquè a part de com treballa professionalment, Rosi entra a casa sempre amb un somriure, amb molta paciència, amb molta humanitat. I bueno, ha sigut un gran descans amb tota aquesta ajuda. Para mí es fundamental que venga la Rosi prácticamente diariamente, pero bueno, me hace el aseo diario, estupendo. Està agraït als professionals? Mucho.